Qué ganas tenía de volver al museo, que no entraba desde que tenía 14 años. Carai. Sí, pero mira, Pues nada, vas a aprovechar para ver la exposición El Gust de Menorca, que está hasta el mes de abril. hasta el mes de abril de 2023. O sea que tenemos tiempo para verla muchas veces y bien, en profundidad, como tiene que ser. Porque hay un montón de cosas por ver. Doncs mira, aquí a l'entrada de la cuina tens un exemple de com una idea brillant, que té 2.300 anys, la idea, es manté en l'actualitat amb el mateix principi. Això és una olla talaiòtica de segle III abans de Crist, que té un sistema d'encaix que permet fer una cocció hermètica per estovar bé... Una olla a pressió. Doncs exactament, el mateix principi. I bé, la mateixa idea que no s'inventa fins a fa poc, ja existia aquí. I evidentment això els hi permetria, totes les parts que no es podien estovar si les feien a la brasa o al foc directe, poder-les consumir, i a part d'això, potser no sabien el per què, però a l'augmentar la pressió també mata més microbis. O sea que lo que funcionaba hace 2000 años se ha hecho contemporáneo, funciona ahora y encima nos ahorra tiempo, dinero, energía, un montón de cosas. Pensaban los talaióticos. I recetaris tradicionals? Mira, això és una meravella que s'ha aconseguit que per l'exposició estiguin aquí reunits receptaris antics que són claus no només de la història de la gastronomia de Menorca, sinó per la història de la gastronomia europea, perquè hi ha primícies mundials aquí, com aquest, hi ha la salsa maonesa, la primera que està escrita, i bé, la gent els pot veure, hi ha el manuscrit Caules, el manual de la cuinera menorquina, que ja el coneixes molt bé, i el primer exemplar de Recivaria, que és una mica el compendi de tots els altres. Sí, de Recivaria tengo yo una versión posterior, bastante posterior, pero que he utilizado muchísimo y que he consultado muchísimo. Esto de receta de repente en menorquín, receta en castellano, esta mezcla, ¿no? Pero ¿por qué sé que en Recivaria tenemos esta mezcla de recetas? Bueno, perquè Pere Ballester, ell va escriure les receptes que li explicaven les cuineres de la seva família, mare, àvia, això, però després va aconseguir aquests manuscrits, i llavors aquests manuscrits els va copiar literalment amb el menorquí de l'època, amb el menorquí del segle XVIII, amb el menorquí del segle XIX, i bueno, el llibre és preciós, és aquesta barreja. Sí, y por eso en algunas recetas no tengo cantidades, tengo puñaditos, y luego para hacer recetas con puñaditos, la cosa... És que realment aquestes receptes explicaven una mica el procés, i el criteri de quantitat era com tu vegis, com tu trobis, i de fet les úniques que tenen les mesures exactes són les de pastisseria, perquè allò sí que has de... Porque eso es como una ciencia exacta, ¿no? ¿Seguimos viendo? Sí, vinga. Doncs després de veure els manuscrits tacats d'oli a l'entrada de la cuina, estem en una cuina rebost amb tot d'estris de diferent època i de diferent condició. Y los moldes de toda la vida, que yo los he visto toda la vida en casa de mi bisabuela, que ahora están en casa de mis abuelos, y que pues eso, que no tienen que cambiar, porque lo que está bien hecho como que no tiene que cambiar, ¿no? Exacte, i com a exemple d'una cosa ben feta, que no ha de canviar, i que perdura i té 4.000 anys d'història, és el morter. El morter que des d'època talaiòtica també n'hi havia, d'època romana, al segle XVIII, a l'actual és insubstituïble, no podem substituir el morter per una altra cosa, el necessitem per matxucar coses, per treure l'essència de les espècies. Y estos, o sea, 1900, 1700, pero es que esto es talaiótico. És un morter talaiòtic i bueno, a l'època tant podia servir per trencar grans de cereals, per exemple per trencar el blat, per fer una mena de blat trencat o res de la terra, o com per extreure l'essència de molts productes capicats. O sigui, això, productes moderns, no ho he aconseguit. Yo continuo teniendo un mortero a la cuina. Sí, yo sin mortero no sé vivir. Es que las cosas eléctricas hay veces como que no nos ayudan, ¿no? El mortero de toda la vida. La despensa también de siempre, ¿no? La de toda la vida. Las legumbres, los cereales... Todo, el rebost. Esto tampoco cambia. El rebost de tot l'any que continua igual. ¿Y aquí? Aquí tenim 5 estris clau que el nom de l'estri dona nom a la recepta, dona nom al plat. És el cas, per exemple, de la caldera, que dona nom a tot el tipus de calderes de peix, amb gells, llagosta, el que vulguis. El tià, un estri típic. Tía de siempre.
les olles, la greixera, un estri que és preciós també el nom i la quantitat de receptes que es diuen greixera de... Y bueno, el morter que ya n'hem parlat abans. La grashera me encanta, porque además es como el utensilio que sirve un poco para todo, ¿no? Que el original era un poco recoger esos jugos que iban cayendo, la grasa, pero yo lo he visto utilizar de molde. Sí, exacte, de motllo per fer una greixera de monyaco i brossat, per fer... De pous de porc. Aquesta és la més Que bo! típica. Quina fam!